punt i final a les festes majors de Jesús. El dissabte van finalitzar els 10 dies de festes, on destaquen la gran paella popular, el concurs de truites o el cosoiris. Per acomiadar-se de les festes, els veïns del poble van organitzar el tradicional sopar de l'estofat de bou. A més, avui la traca final, ja vam començar la menjada popular per excel·lència, que és la paella, i avui l'altre gran pepino que tenim és la nit de l'estofat. Som aquí prop de 1.000 persones, colles, penyes, tots aquí junts reunits a una taula, que és important, en bon ambient, i esperant el castell de focs, que mos tiraran els 7 serveis ja, i esperant l'orquestra. Prova de la participació la teniu també aquí darrere, l'esplanada, com sempre, plena un any més, i també un dels factors que ha influït a la participació és que el temps ha acompanyat. Espectacular, és una de les nits que aglutina més gent, i a part el sopar sempre és espectacular, l'estofat està molt bo, tot és molt acompanyat i la companyia és immillorable. A partir d'aquí, a tancar un any més de festes i pensant en els de l'any que ve. Un cop finalitzat el sopar, els 7 serveis van encendre els focs d'artifici com a cloenda de les festes, i després va haver nit de ball d'orquestra. Durant la nit també es van nombrar les colles guanyadores del circuit de penyes. Els guanyadors en primera posició van ser La Cosa Nostra i Arrans de Segle i Tiburons van ocupar el segon i tercer lloc respectivament.